Ei, catalans i catalanes! Avui m'heu trobat fent una becaina. És que també m'adormo a tot arreu, ja, m'adormo a tot arreu. Bé, el dia d'avui farem una recepta que si no ets català, no, més aviat, si no la saps fer, no ets català. És la recepta base de tot Catalunya. Em sembla, jo diria, que és una recepta que només es fa a Catalunya. No es fa enlloc més. Per tant, si vols començar a ser català, has de començar a fer. Vinga, doncs, el meu nebot m'ha dit que, si us agrada, us subscriviu al canal. I si no us agrada, també us subscriviu al canal. Tant com si sí com si no. Al canal us hay que suscribiros. El meu nebot és molt simpàtic, Aquesta recepta d'avui és... Hi ha diverses formes de fer-la, Hi ha diverses formes de fer-la. M'heu despertat, estava fent la becaina i m'heu despertat, Això no hi ha dret, Aquí al costat estan fent obres, no sé què conxo estan fent una masia, és una masia del segle XV, que l'estan restaurant, És que aquests que vivim al campo, vivim masies molt grans, i ha vingut un milioneti de Barcelona, i l'està restaurant. Per això estan fent soroll, El meu nebot m'ha dit, que aquesta recepta d'avui tindrà un èxit fabulós. Ja veuràs, avi, ja veuràs. I ja ens ho trobarem, Vinga, va, això, què anava a dir, això. Subscriviu-vos al canal. Hauré d'aprendre en anglès com es diu, perquè d'aquesta manera, a veure si ho enteneu, perquè és que no hi ha manera d'entendre-ho, Aquí no s'ha de subscriure ningú, ni l'apuntador, ni Déu, ni res. A veure, YouTube, a veure si nos das más visualizaciones, y nos ven en toda Catalunya. Bueno, nanos, no m'enrotllo més. Aquí va el pa amb tomàquet. Aquesta no us l'esperàveu, No us l'esperàveu, aquesta. El pa amb tomàquet és una recepta catalana que em sembla que a pocs més llocs es fa. Jo t'ensenyaré, perquè no en tens ni idea com es fa el pa amb tomàquet, el veritable pa amb tomàquet, no en tens ni idea com es fa, jo t'ensenyaré com es fa. Aprèn, apunta. Coge lápiz y papel y apunta y mira. Y comparte este vídeo y de esta manera tothom aprendrà a fer el pa amb tomàquet. Hi ha moltes receptes que no són pas d'aquí i tothom les sap fer. I aquesta, que és tan d'aquí, faci fuixi. Adeu. Adentro vídeo, chavales y chavalas. Que jo no me'n recordava de los chavales i chavales. Vaig a seguir dormint mentre algú fot el pa amb tomàquet. Ciao. Per començar, necessitem aquí un bon pa de pagès, Que si no, no anirem bé. Aquest és de mig quilo. Després el posarem a torrar. Aquest pa el posarem a torrar. A mi se m'ha fet malbé la torradora, per tant el torro aquí al forn, Una miqueta per una banda i una miqueta per l'altra banda, ok? Quan ja el tinguem torradet, jo el podria torrar una mica més, una mica menys, però quan ja el tinguem torradet, després hi rascarem un all, veus? Un all pelat, aquest és un all pelat, i ara és qüestió de rascar-lo.
vale? Anar rascant a l'all, ja veureu, així es veu millor. Aquest xicot em posa la mà aquí al mig i no em deixa veure com es fa aquesta operació tan difícil. Senyores i senyores, xavales i xavales, és qüestió d'anar rascant. Com el pa està torradet, és fàcil de rascar. D'aquesta manera veieu com va disminuint la quantitat. Després, una vegada hem embolicat, hem rascat tot l'all a totes les rebanades de pan que tinguem, després és qüestió de rastregar-hi, rastrejar-hi, com se digui, rastregar una mica de pa. Una mica de tomàquet. Aquest tomàquet és d'aquells tomàquets de penjar, Són d'aquells que tenen xitxa. Ok? Després tenim aquí un setrill d'aquests fantàstics. Una vegada ja hem passat, hem rastregat, ben rastregat el tomàquet, i posarem una mica d'oli d'oliva. Si hi posem massa podem sucar una altra llesca i així repartim una miqueta, i si no, doncs anem, com que soc molt català jo, molt català, i posem més oli o posem menys oli. Tanmateix cadascú faci el que vulgui. Són una sèrie de passos ben senzills, vale? Torrar el pa, rascar l'all, rascar el tomàquet, posar-hi l'oli, ok? També s'hi pot posar una mica de sal, si voleu. Jo, com tinc la pressió alta, no puc prendre gaire sal, i tant per tant no n'hi poso, I després, doncs ja veieu, aquest pa amb tomàquet després es pot combinar amb el que vulgueu, Jo he posat una mica de pernil salat. El pernil salat, si pot ser, el deixeu un rato a fora de la nevera perquè així estarà més bo. Ok? Vinga, va! Que catalans, no l'esperàveu aquesta recepta, No l'esperàveu? Poques receptes ja com aquestes per aquí a YouTube, Què us ha semblat, Ara, quan aneu al restaurant, que de vegades posen pa així, pa torrat, Ara podreu demanar un all, rasqueu l'all així ben rascadet, i després tanmateix foteu una mica de tomàquet i una mica d'oli, del país, no fotem oli del país, i vinga, hi ha gent que hi posa també allioli, mica d'allioli i vinga, menjar. La qüestió és començar a entrar a menjar. Bé, doncs ja tenim una altra recepta tradicional catalana, més catalana que aquesta em sembla que no n'hi ha cap. Per tant, ja podeu anar a fer camí cap a la fleca i a comprar un bon pa de pagès i vinga, a sucar-hi. Apa, fins la pròxima, nanos, xavales i xavales. Hasta la próxima. Una cosa, recordar, suscribiu-vos al canal. Chao.